etc., sinó també qualitat de vida mental, no? Tens més temps per tu, per tant, al dematí arribes més despert i amb més ganes de treballar a la feina. Quan torno cap a casa, doncs, és el moment en què em serveix per relaxar-me i trencar amb la rutina de la feina, arribar a casa, doncs, sense pensar en la feina, no? Per tant, bàsicament, aquests beneficis de salut, no? Però també altres beneficis, per exemple, d'agilitat en desplaçar-me. El trajecte són 45 minuts per anar i 60 per tornar, evidentment amb cotxe trigo menys, però si jo compto l'espai de temps que hauria de dedicar a fer un exercici físic, perquè la meva feina és molt sedentària, doncs ja estic guanyant molt temps aquí, no? I d'altra banda, quan estic a Girona i necessito desplaçar-me per la ciutat, doncs tinc la bicicleta aquí i, evidentment, els desplaçaments per ciutat són molt més ràpids en bicicleta que no pas amb un vehicle motoritzat, no? I, per tant, des d'aquest punt de vista també guanyo molt temps, no? Per tant, trenquem uns quants mites, el de la roba d'esport, el del que és un gran esforç físic i el de que, bueno, el temps de desplaçament doncs, sempre és major. Doncs sí, jo mateix avui amb aquesta roba que porto he vingut des de Cassà, per tant, i penso tornar al vespre, no? I per tant he fet 15 quilòmetres i no he hagut de canviar-me ni de dutxar-me ni res, simplement cal tenir cultura, o en tot cas cal fer-ho sovint perquè sí que saps regular-te i anar a l'estiu més a poc per no suar i per tant arribar amb tranquil·litat i en condicions a la feina. A l'hivern saber que t'has d'abrigar una miqueta, amb una roba que després, a mesura que portes un cert temps, et puguis desbrigar, perquè si no també a l'hivern acabaria suat, no? Per tant, amb la pràctica, això t'ho regules perfectament i no necessites cap tipus de roba especial, no? Només jo porto, per exemple, un impermeable sempre a la bossa perquè en cas de pluja em pugui guarir, em pugui tapar, no? Però això ho faig servir molt poc perquè ho sols preveure i amb la facilitat de poder utilitzar l'autobús quan hi ha inclemències meteorològiques, doncs aquell dia agafes l'autobús i poses la bicicleta a la bodega i ja està, i tornes cap a casa, no hi ha problema. Hi ha alguna recomanació pels espectadors? Doncs que agafin la bicicleta, sens dubte, perquè hi trobaran molts beneficis, tant en temps com sobretot amb la seva qualitat de vida personal, els trobaran molt millor, no? Bé, doncs moltes gràcies per haver estat aquí amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. I ara seguim aprenent més coses sobre les vies verdes. Ja estem veient que raons per substituir el cotxe o la moto per la bicicleta no ens falten, sobretot per desplaçaments interurbans. Però quanta gent es desplaça habitualment en bicicleta pel nostre país? Segons el darrer baròmetre de la bicicleta, un estudi sobre l'ús d'aquest mitjà a nivell català i espanyol, editat el juliol de l'any passat, més de 400.000 catalans fan servir la bici cada dia o gairebé cada dia pels seus desplaçaments. Una xifra que suposa un lleuger augment respecte a l'any 2008 i que ens porta a assegurar que l'última setmana més d'1.600.000 catalans han anat en bicicleta. Un dels llocs per on més circula la bici són les vies verdes. Prop d'un 18% de catalans que habitualment fan servir la bicicleta afirmen que les rutes que els ofereixen les diverses vies verdes del país són el seu espai preferit per circular-hi. No és una sorpresa comprovar, però, que el lloc per on més es circula en bicicleta són les grans zones urbanes. Un 35,6% dels catalans afirmen que aquest és l'espai per on més circulen. I és que poder-nos moure per la ciutat tot esquivant les llargues cues de cotxes i les atapeïdes carreteres és tot un luxe. Un luxe que els gironins que treballin, estudiïn o facin vida en aquesta ciutat tenen més a l'abast que mai des del passat mes de setembre, gràcies a la implantació a la ciutat de la girocleta, un nou tipus de transport públic que fa que ja no sigui imprescindible disposar d'una bicicleta pròpia per desplaçar-se per Girona. Amb estacions fàcilment localitzables repartides per diversos punts de la ciutat i bicicletes disponibles els 365 dies de l'any, la ciutat de Girona ha fet un gran pas cap a una mobilitat alternativa, saludable i respectuosa amb el medi ambient. Una mobilitat per la qual molts gironins aposten decididament cada dia. Des d'aquest programa només ens queda animar a tots aquells que tingueu l'oportunitat de canviar, encara que sigui per un dia, el vostre mitjà de transport habitual per la bicicleta. Ho podeu fer per disfrutar de l'aire lliure i la natura, per anar més ràpid o simplement per estalviar. Si us decidiu a fer-ho, ja sabeu que teniu al vostre voltant i a la vostra disposició tota la xarxa de vies verdes que recorren les comarques de Girona. Per més informació sobre les rutes actuals i les futures, podeu consultar la pàgina web del Consorci viesverdes.org. Fins aquí hem arribat nosaltres. Fins la propera.